Bon dia, bona tarda o bona nit. Aquesta és la segona part d'una sèrie de tutorials per aprendre a com ens podem fer nosaltres mateixos un audiollibre. És a dir, un llibre que en lloc de llegir-lo visualment el podem escoltar. En aquest vídeo explicarem una cosa molt senzilla, que és, un cop hem gravat la nostra veu en un document, com agafem aquest document i el transferim des del mòbil al nostre ordinador per poder-lo editar després. En aquest sentit, l'important és entendre que, en el fons, un mòbil i un ordinador són bastant la mateixa cosa. Un mòbil, en realitat, és un ordinador petit. Aleshores, tant el mòbil com l'ordinador tenen a dins el que podríem anomenar-ne un armari. Un armari com aquest que tinc jo ara aquí, en què hi guardo doncs, tota mena de paperassa que necessitem guardar per casa. No? Els papers del banc, les factures del cotxe, coses del metge, temes de l'escola dels nens, etc etc. Tot ho tinc aquí dintre, en unes carpetes, eh? Hi ha les carpetes, i dins les carpetes hi ha els documents. No? Aleshores, el document de veu que hem creat seria com si fos un d'aquests documents. Veus? Com si ara pogués jo treure de la carpeta la veu que he gravat. I aleshores el que haurem de fer és aquesta veu la traurem d'una carpeta del mòbil i la posarem en una altra carpeta que estarà dins l'armari de l'ordinador. Aquests armaris és el que normalment en el llenguatge de l'ordinador en diuen el disc dur. En diuen el disc dur perquè abans hi havia dos tipus de discs. Hi havia uns discs que es blincaven i que els portàvem a la maleta i a la butxaca i els treien i els posàvem. I després hi ha el disc dur, que és un armari així fort com aquest, que, en què hi ha la informació gravada amb un disc a dins de l'ordinador. En diuen disc dur, potser seria més millor dir-ne armari, perquè així ens entendríem més, però aquesta és la tradició amb els ordinadors. Explicaré dues maneres en què podem fer això. Una de fàcil i una altra que també és fàcil, però que no és tan fàcil. La manera fàcil és enviar el document en un missatge de correu electrònic. I la manera no tan fàcil és agafar un cable i comunicar amb aquest cable el mòbil amb l'ordinador, i així des de l'ordinador podrem agafar el so. El sistema de correu electrònic és més fàcil i el podem fer al principi per provar, però no és tan recomanable perquè a la llarga el que fa és emplenar molt la nostra bústia de correu amb documents que pesen molt, per entendre'ns. L'altre sistema, el del cable, és el més recomanable a llarg termini. Vinga, doncs, comencem. Com transferir les gravacions del mòbil a l'ordinador? Aquest és el segon d'una sèrie de tutorials destinat a explicar com ens podem fer nosaltres el nostre propi audiollibre. Es divideix en dues parts. En la primera expliquem com fer la transferència per correu electrònic. I en la segona expliquem com transferir els fitxers mitjançant un cable de connexió entre mòbil i ordinador. I aquí estem una altra vegada. Com sabeu, a la vostra esquerra podreu anar seguint tot el que faig amb el mòbil. Entesos? El primer que haurem de fer ara, en tot cas, és aprendre a trobar el document de so dins de l'armari, que sabeu on és, perquè l'haurem d'anar a buscar a qualsevol cosa que vulguem fer. Per fer això, altra volta, hem de fer l'exercici de raspallar cap amunt i un cop aquí, doncs, tornem a fer una cerca. El programa que hem de buscar és un que se'n diu Els meus fitxers. Fitxers és un altre nom que fan servir per documents. Doncs comencem a escriure els, espai, meus. Com veieu, aquí ja en surten dos. Doncs aquest que diu els meus fitxers ja està bé. L'obro i aquí em dona diverses opcions d'anar a buscar els documents de so o a qualsevol altre document que vulgui trobar. En tot cas, el millor és pitjar això que diu emmagatzematge intern, aquí baix. Emmagatzematge intern. I aquí ja tenim totes les carpetes, el que he explicat. Dins de les carpetes hi ha tot de documents. Aleshores,
Hem de trobar la carpeta on hi ha l'enregistrament de veu que hem fet abans. Veiem que aquí dalt ens posa una d'utilitzada sovint i ens posa Voice Recorder en anglès i Recorders. Les carpetes poden tenir noms diferents, depèn de quin programa us hagueu instal·lat. Pot ser que us els trobeu ja aquí dalt. En aquest cas, per exemple, Voice Recorder diu no hi ha fitxers, no n'hi ha. Però també ho podeu buscar aquí i els tinc per ordre alfabètic, pot ser que se us ordenin d'una altra manera. Aleshores, aquí vaig buscant Recorder, que és gravadora en anglès. Recorders. I aquí veieu, ja tinc aquest, en tinc dos. Aquí hi ha aquest, el capítol 1. Ja sabem on és, doncs és una carpeta que es diu Recorder i on tenim el capítol 1. Doncs ara, per enviar-lo a l'ordinador, el primer sistema que hem dit que faríem és enviar-lo per un correu electrònic. Molt bé. Doncs tornem a raspallar la part de baix de dreta cap amunt per anar-ho tancant tot i anirem a buscar el correu electrònic. Per buscar el correu electrònic, tornarem a raspallar cap amunt, anirem al cercador. Aleshores, en lloc de posar-hi correu, millor que ho posem en anglès, mmail, mail, i veieu aquí el segon que ens surt que posa gmail. Doncs aquest seria el programa de correu. I aquí podeu veure alguns dels missatges de correu que tinc jo. I aquí baix de tot hi ha aquest núvolet petit que posa redacta. Doncs el que faré és redactar un missatge. Redacto un missatge. En aquest missatge veieu que dalt hi ha l'adreça meva, l'adreça electrònica meva, que és la de remitent, i l'he d'enviar a algú. En aquest cas el que faré, el truc, és que l'envio, me l'envio a mi mateix. Poso Joan, punt, Pujolar, Joan Pujolar. I aquí posaré, per exemple, que en el tema capítol 1, i a la redacció ja no em caldrà fer res, el contrari que farem serà treure el teclat, raspallant una altra vegada, vaig a la dreta cap amunt, i aquí el que faré serà tocar aquest clip. Veieu que hi ha un clip aquí dalt de tot? Hi ha això, el redactat posa redacta i a la dreta hi ha un clip. Doncs toquem aquest clip. I aquí ens dona les opcions aquestes d'adjunta un fitxer o insereix des de Drive. Doncs posem adjunta un fitxer, perquè és el que farem. Adjuntarem un document en el nostre programa de correu. I aquí tenim les carpetes. Aquí pot ser que ens surti ja alguna carpeta que hàgim fet servir en un altre moment. Aleshores, el millor és que toquem aquestes ratlles que surten a dalt a mà esquerra, així, i de totes aquestes opcions que ens dona, anem als meus fitxers una altra vegada, veieu, això amb el dit es pot fer anar amunt i avall, anem als meus fitxers, i després ja som a on us he ensenyat abans, emmagatzematge intern, veus, busco recorder, Recorders, i aquí amb aquests ja em dona l'opció de triar quin document vull enviar. Poso el capítol 1 i aquí baix de tot posa fet. Doncs quan ho tingui fet, toco fet. I com podeu veure, a dins del meu missatge de correu electrònic ja hi ha quedat adjuntat el capítol 1 que vaig gravar. Aleshores aquí l'únic que he de fer és pitjar aquesta fletxa blava. I ara, per poder posar el document aquest en el nostre ordinador, ara podem anar a l'ordinador i tornar a obrir el correu electrònic. Molt bé, doncs ara estem a dins de l'ordinador i el que farem serà anar a buscar aquest document de veu que hem gravat i que ja ens hem enviat per correu electrònic. Però abans de fer això, hem d'aprendre a anar a buscar l'armari. Dins de l'armari, el que haurem de fer és crear una carpeta per posar-hi totes les nostres gravacions per a l'audiollibre. Entesos? Aleshores, per fer això, el més fàcil és anar
aquí a baix a l'esquerra de tot, en la majoria d'ordinadors, que podeu fer clic aquí, en aquesta icona d'una finestreta, sobre això, i a partir d'aquí doncs, ja podeu fer també una cerca aquí baix. Veieu? Aquí el ratolí que és molt gran, no? Doncs aquí baix hi ha una cerca, un espai de cerca, i aquí puc escriure explorador, que no és el primer, ja surt, sinó això que posa File Explorer, que vol dir explorador, que això és perquè els que programaven els primers ordinadors que es passaven dia i nit tancats en una habitació, els agradava imaginar-se que en realitat estaven vivint aventures, i per això hi posaven explorador. Doncs faig clic a explorador i un cop sóc aquí, veieu, aquí ja hi ha les carpetes, documents, i aquí hi ha tot el mapa de carpetes de l'armari, no? Aleshores aquí agafo això d'aquí dalt amb el ratolí i vaig baixant, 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 i quan sóc a baix de tot trobaré doncs diverses coses aquí que posa biblioteques, vídeos, objectes, música. Millor és la música perquè és allà on hi guardarem totes les coses de so. Doncs faig clic aquí a música. I aquí hi ha totes les carpetes de coses que tinc de música, no? Aleshores he de crear la meva pròpia carpeta i això es fa aquí dalt de tot, com veieu amb el ratolí, crea una carpeta i aquí ha creat una carpeta que em deixa posar-hi el nom. Posaré audiollibre. Una mica perquè es vegi millor. El que faré serà posar aquí visualització i el que posaré és, per exemple, això que posa icones grans. Així ho veiem tot millor. Veieu? La carpeta audiollibre és aquí. Per mirar dins de la carpeta, l'únic que he de fer és posar-hi el ratolí, fer doble clic i mirar, a dins no hi ha res perquè encara no hi he posat res. I ara anirem a buscar la gravació que està en el Gmail que ens hem enviat. Tornem a anar baix de tot a l'esquerra, cliquem aquí i hem de buscar un programa. Si el teniu, hi ha diversos programes per mirar a internet. Un que té gairebé tothom és el que es diu Firefox. Per exemple, si posem el ratolí aquí dalt i aguanto el ratolí clicat, vaig baixant, vaig baixant, vaig baixant fins a la F, aquí a la F, i veieu que hi ha un programa que se'n diu Firefox, Firefox. Altra cosa també el podem escriure aquí en el cercador de baix. I aquí ens surt Firefox. Fem clic aquí, s'obrirà aquest programa. I en aquest programa aleshores anirem a buscar el Gmail, el programa de correu electrònic. Aquí dono per suposat que de Gmail en teniu i que sabeu com obrir-lo. L'adreça, com sabeu, és mail.google.com. I després s'apreta Enter i ja directament ara s'obriran els meus missatges de correu electrònic. Aleshores aquí, si heu trigat una mica, potser us costarà trobar-lo. Heu de trobar el missatge vostre. Si és de seguida, el trobareu a dalt de tot. Si no, veieu, aquí hi ha el missatge. La barreta aquesta a l'esquerra es pot anar pujant i baixant missatges. Aquí hi ha el missatge que posa capítol 1. Aquí és on hi ha la gravació que jo m'he enviat a mi mateix. Li faig clic, s'obre i aquí hi ha, sota de l'adreça, ja hi ha el document de veu. Aquest document l'hem de posar en aquesta carpeta que posa audiollibre. I quan poso el ratolí sobre el document, veieu que canvia, canvia, i aquí hi surten dos botonets que tornen a marxar si trec el ratolí, però si el poso surten dos botonets que són maneres que tinc que puc guardar aquest document. Tocaré la fletxa, vigilem, de tocar la fletxa, i s'obrirà aquesta finestra que em demanarà què vull fer. Jo li dic que vull desar el fitxer, que el vull gravar tal i com està. Aquest l'obriria i el podríeu escoltar directament. I aquest és per guardar-lo en una carpeta. Li dic d'acord. I aquí doncs s'obre un altre explorador més petitet. Aquí també hem d'anar baix de tot i anar buscant
Aquí música, una altra vegada, i aquí audiolibre. Veieu? Audiolibre, que és la carpeta que he creat jo. Ara no hi ha res, però aquí ja posa el nom del fitxer, que és el que estic descarregant, capítol 1 MP3, i el botó d'adhesa de guardar. Faig clic aquí i ja me l'ha guardat. I ara, si toco, per exemple, aquest botonet d'aquí per apartar de la vista el correu electrònic, veieu que tornem a ser en l'explorador d'abans que hem obert, la carpeta de l'audiollibre sota l'altra carpeta més gran de música, i aquí ja tenim el capítol 3. Si fem doble clic molt ràpid, el I com podrem ja podeu veure, ja ha escoltar començat a directament. gravar. I fins aquí, doncs, com transferir el fitxer des del mòbil fins a l'ordinador. Ja el tenim a l'ordinador. I bé, aquí tenim carregant un mòbil, una operació que per bé o per mal hem après a fer quasi totes. El que no tothom sap és que si separem el cable de l'endoll, així, amb aquest cap del cable podem connectar el mòbil a l'ordinador. Aquest tipus d'endoll se'n diu un endoll USB, que la U vol dir universal. Tots els ordinadors tenen una entrada d'aquest tipus. Això sí, s'ha d'anar en compte a l'hora d'endollar-ho a l'ordinador, perquè les dues cares són diferents. S'ha de fer de manera suau, com passa amb totes les coses que s'han d'introduir. Provar ja quina és la cara correcta, que sembla que és aquesta. Molt bé. Bé, quan volem connectar un mòbil i un ordinador, hem d'assumir que les coses a la vida no són tan senzilles. Les relacions entre els mòbils i els ordinadors sempre han sigut dificultoses. Sempre hi ha hagut una certa desconfiança mútua. Hi ha tota mena de sistemes de seguretat perquè no es passin virus i no es transmetin malalties venèries i quan un mòbil i un ordinador entren en contacte no és com nosaltres. Nosaltres, quan coneixem una persona, no demanem d'entrada quina relació hi volem tenir. Si senzillament ens volem saludar, si volem ser amics de l'ànima o si ens en volem anar al llit, si per una nit, si per moltes. Entre els mòbils i els ordinadors, això, totes les coses s'han d'aclarir des de bon principi. I per això, de seguida que connectem un amb un altre, de seguida salten les preguntes, com podeu veure en el mòbil aquí al costat. Cal tenir en compte que no tots els mòbils faran exactament les mateixes preguntes i tindran exactament la mateixa lògica. Per tant, cadascú ha d'estar una mica al cas, no? Doncs en el meu cas, com podeu veure, em fa un avís que el mòbil carrega lentament. Però això m'és igual, perquè jo no vull fer servir això per carregar, sinó per transferir fitxers. Per tant, poso a acceptar i després recomano que aneu a veure els controls de l'USB. El que heu de fer és raspallar aquest cop de dalt a baix, no de baix a dalt, fer així, i després, entre tots els missatges, mirar un que faci referència a USB. Aquest, el penúltim, posa USB per a transferència. Doncs toquem aquí i, veus, posa toqui per a altres opcions USB. Tornem a tocar i aquí que posa per aquest telèfon ja està bé. I en aquest cas transferir fitxers, que és el que volem fer, però si abans haguéssim fet servir la connexió per una altra cosa, ho hauríem de canviar. En aquest cas està correcte i ho podem deixar així. Puc tornar, per tant, a la pantalla d'abans i ja podem passar a l'ordinador. I aquí estem un altre cop. Aleshores, aquí, per fer la transferència, el que hem de fer és aquell armari, l'explorador de fitxers, que en diuen ells. Doncs el primer que farem serà obrir l'explorador, com hem fet l'altra vegada. Farem File Explorer, no l'internet, no, File Explorer, que és l'armari. Fem així, se'ns obre així, després farem clic amb el ratolí en aquesta figura d'aquí i ens ocuparà tota la pantalla. Ara aquí, una altra vegada, hem de tornar a anar a baix de tot. Posem el ratolí aquí, piquem amb el dit esquerre i anem baixant, baixant, baixant fins a baix de tot i mirem a veure aquí què ens surt. Aquí hem de saber reconèixer on està el mòbil, perquè ha de sortir per aquí. També xarxa, no, biblioteques, multimèdia, unitat de DVD, no, i Windows. Anem mirant, mirant, mirant. Oh, GN9, J Pujolar. I llavors aquí això petit, que es veu, que aquí, doncs és el mòbil. Aleshores aquí fem
clic aquí i veus aquí en el meu cas surten dues possibilitats. Un posa card, que vol dir la tarja, que és una tarja que alguns mòbils tenen, i aquí posa phone, que vol dir el telèfon. En aquest cas, com que ho vàrem posar dins les carpetes del propi telèfon, hem de fer doble clic aquí. Molt bé, veieu que aquí n'hi ha moltes, però ja sabem com es deien. Sabem com es deien, que es deien record. Aquí estan també, no sé si estan en ordre alfabètic, però ja ho trobarem. És aquí, anem per la P, mira, recorders, està aquí. Recorders. Obrim, recorders, i aquí ja els tenim aquells dos que teníem. Veus? Capítol 1, aquí ja tenim, ja sabem quin és, el tenim aquí. Però ara aquí hem de buscar el lloc on està l'altre. I a veure aquí si veiem la música. Música, aquí és on la volíem posar. Aquí, per no tocar res i que no se'ns marxin les coses, el millor és tocar aquest guionet que hi ha aquí, fem així, i se'ns... i podem veure totes les carpetes que hi ha dins la carpeta música. Aleshores, aquí el que podem fer és tornar-ho a tocar, però aquesta vegada no el tocarem amb el dit de l'esquerra del ratolí, sinó amb el dit de la dreta. El toquem amb el dit de la dreta i s'obre aquest menú, i aquí hem de començar a buscar una funció que seria crea. Crea, aquí baix, veiem? Crea carpeta. I aquí tornem a tocar amb el dit de l'esquerra, carpeta, i veieu aquí també ja ens ha creat una carpeta, sobretot no toquem res, no fem cap clic ni res, perquè aquí ens dona l'opció de posar-hi un nom. I posarem, doncs, àudio llibre amb el teclat. I al final pitgem Enter. Àudio llibre. Un cop tenim això, sense tocar gaire res, anem a la finestreta que encara tenim aquí el mòbil, que es veu el mòbil aquí, encara que hem fet això. Anem a capítol. Toquem una vegada. La segona vegada tornem a tocar, però deixem el dit enganxat al ratolí, i l'arrastrem cap a aquesta carpeta. Veus? Cop el tenim aquí, veus que aquí posa, veieu que aquí posa còpia a audiollibre, deixem anar el dit i ja ens l'ha copiat. Hi ha una altra manera de fer-ho, que és, podem anar aquí, aquí a capítol, el toquem amb el dit dret del ratolí, toquem aquí, i entre aquestes funcions triem còpia. Fem clic a còpia, després un altre cop amb l'esquerra, aquest cop. Després, amb la mateixa esquerra, fem clic a audiollibre, tornem a dins d'audiollibre, tornem a tocar el dit dret, i de totes aquestes funcions triem enganxa amb el dit esquerre. I ja tenim el capítol aquí. Ja hem fet la transferència de fitxers. Com l'altra vegada, podríem fer doble clic i ja escoltar-lo. I ja acabem aquest segon tutorial. Com sabeu, el tercer, ja obrirem documents de so per editar-los i millorar-los. Adéu-siau.